Què passa amb el conveni? 1.007 dies després de l'inici de la negociació i, casualment, a 5 dies de les eleccions a les Corts Valencianes, el govern del Botànic va convocar a universitats i sindicats a la signatura d'un preacord. A l'acte, clarament electoral, varen assistir tots els interlocutors a excepció d'Estepb, que va preferir que la seva afiliació tinguera el temps suficient per a llegir, debatre i aprovar el text a eixir en la foto. 7 mesos després d'aquell acte, el govern del Botànic II se n'adona que ell no pot signar el conveni i proposa convertir-se en una mena de notari entre les parts. La previsible reacció de rectores i rectors és no voler signar cap conveni sense que el finançament de les millores econòmiques estiga garantit, perquè sense la signatura de la Generalitat, les úniques obligades a pagar serien les universitats. Mentre tu, PDI laboral, personal investigador o pas laboral, encara no has vist incrementades les teues retribucions, ni pots gaudir de les millores laborals. No tens la sensació de que algú s'està rient de tu? Doncs ja és hora d'actuar. Participa en les mobilitzacions que Estepb i la resta de sindicats estem organitzant. Defensa els teus drets.